aquí al Museu Bíblic Tarraconense. Senyor arquebisbe, doctor Joan Planelles, doctora Chiara Checaurbo, de la Universitat Carlos III, mossèn Enric Mateu, director de l'Arxiu Històric Arxidiocesà i de la Biblioteca del Seminari Pontifici de Tarragona, doctor Josep Maria Macias, investigador de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, senyora Míriam Ramon, conservadora dels Museus Diocesans, però comissària també, juntament amb Chiara, d'aquesta exposició. Estimats equips dels Museus Diocesans, Arxiu i Biblioteca, que hem parat durant tots aquests dies treballant ben bé matí i tarda i nit. Molt bé, doctora Mireia Romero, professora de la Universitat Carlos III, muy contentos de que estés aquí entre nosotros. Senyora Imma Teixell, presidenta de l'Associació Cultural Sant Fructuós, que també participen, no? Col·laboren i col·laboren també amb aquesta exposició. Mossèn Miquel, veig a més moltes persones, mossèn Joan Magí, que veu a més doncs, la figura del doctor Pere Batlle, necessàriament. I també tenim familiars, que penso que un nebot seu, de veritat, que el tenim aquí, perfecte. Doncs molt benvingut. Suposo que deu ser un moment també maco, entranyable per vosaltres. Bé, doncs ens apleguem en una iniciativa, autoritats, senyores i senyors, que ben bé, que sou família del museu. Doncs ens apleguem amb l'objectiu de fer una triple presentació, la inauguració d'una exposició que pretén donar una visió primer sobre els orígens, el sentit primer de l'arqueologia cristiana, com aquesta arqueologia cristiana ser concreta a Tarragona, un patrimoni realment molt important, però aquest patrimoni arqueològic també va acompanyant un patrimoni humà i intel·lectual que ha tingut un pes molt, molt gran en l'àmbit acadèmic, també en l'àmbit museològic i en l'àmbit arqueològic. Només cal que diguem figures com Joan Sala Vilaró, com Josep Vives, com el propi doctor Pere Batlle Huguet, i podríem dir encara més noms, en veritat. El patrimoni arqueològic s'uneix a aquest patrimoni humà. Justament aquest any commemorant el descobriment de la necròpolis de Tarragona, el centenari del descobriment de la necròpolis romano-cristiana de Tarragona, una de les necròpolis més vastes de la península ibèrica i que realment doncs, aquest descobriment va començar a obrir els ulls a una realitat que fins a aquell moment la teníem molt documentada. La Tarraco cristiana la coneixíem per documentació, però tothom es preguntava on està aquesta Tarraco cristiana de la que parlen les epístoles, els concilis, la Passió Fructuosa, on està materialment aquesta Tarraco cristiana, i ve d'aquí que l'aflorament de tota aquesta riquesa arqueològica, unida després als descobriments que es van anar fent, doncs han donat una fesomia d'una ciutat que va tenir una importància realment esplèndida. Nosaltres hem volgut dedicar aquesta exposició a això justament i a reivindicar-la, a rememorar-la, perquè posant valor no ho podem dir. El doctor Pere Batlle Huguet va ser reconegut, ha estat reconegut nacional, internacionalment, amb una gran quantitat d'honors que la seva biografia l'ha pogut. Nosaltres no anem a posar en valor res, però sí que ens semblava fer un paper de rememoració de la seva figura. Ho diem sempre molt, però simplement, si Sala Vilaró finalment acaba descobrint una necròpolis, una altra la salvaguarda en la Guerra Civil. També li devem tantíssim aquesta figura en tota la seva extensió, com a director del Museu Diocesà, amb la seva tasca pastoral, etc. Presentem, doncs, aquesta exposició. Presentem un llibre catàleg, que ens parlaran tot seguit, i també gaudir de la conferència de la doctora Chiara Checaurbo, que és una gran especialista
en tot aquest tema de com realment el Pontificio Instituto Roma va jugar un paper molt important en la formació d'aquests eclesiàstics que, nodrits d'aquesta riquesa formativa, es van desplegar pel territori aportant el millor de si mateixos a la construcció del país en tant que museògrafs, arqueòlegs, arxivístics, realment és un paper molt important que se juga doncs, a finals del segle XIX i inicis del segle XX. Per tant, aquí ara que t'ho agraïm molt, no? Com a inspiració que has estat, però també com a persona que ens donaràs una visió que s'intenti cap a una que molt clara del que és aquest procés, doncs presentem aquestes tres coses, la veritat. Hem volgut, és una exposició, si vostès volen, modesta, però efectiva, serveix per ensenyar, al final aquest és l'objectiu que ens proposem des de tots els mons dedicats al patrimoni. Però és molt bonica, perquè han participat tantíssimes institucions aquí, que jo no crec que sigui tan necessari per la qüestió material de crear una exposició, sinó pel que diu de sinergies i de reconeixement al voltant de la figura del doctor Pere Barber. Així, en tota aquesta exposició, en aquesta activitat, ha participat la Universitat Carlos III de Madrid, l'Institut Català de Arqueologia Clàssica, el Pontificio Instituto de Arqueología Cristiana de Roma, ha participat l'Institut Superior de Ciències Religioses Sant Fructuós, l'Arxiu Històric Arxidiocesà de Tarragona, la Biblioteca del Seminari Pontifici de Tarragona i els dos museus diocesans, el Museu Diocesà i el Museu Bíblic Tarraconense. I sempre amb el suport de l'Associació Cultural Sant Fructuós, la Real Societat Arqueològica de Tarragona, també doncs, a través de la figura de Jordi López doncs, ens ha passat una part de temps. És el que anem a fer, presentar aquesta exposició, però que podrem veure i fer una copa de cava al pati. Doncs donem la paraula a la senyora Miriam Ramon, que ens cursarà bàsicament els trets fonamentals de l'exposició i també d'aquesta publicació catalana. I farem una mica el joc del mig. Anem passant. Trobaran un primer àmbit dedicat a la teologia cristiana i el primer art de l'Església Universal. Aquí, doncs, una de les peces que hem cregut que seria fàcil de posar és el Codex Vaticanus, que és la còpia completa de la Bíblia més antiga que existeix, un manuscrit del segle IV, escrit en grec, que els que segur que heu visitat alguna vegada al Museu Bíblic, heu vist a la primera sala d'aquí al museu, i ara ocupa aquest àmbit destacat dins l'exposició. Un segon àmbit és el dedicat a l'arqueologia cristiana i al patrimoni arqueològic de Tàrraco. Aquí hem fet una tria de diferents materials arqueològics, una tria que ha sigut difícil perquè se'ns ha agradat molt tots, però clar, no podem posar tot el material que tenim en aquesta mostra. I hem escollit, doncs, per exemple, aquesta mobla que veieu de Sant Penes, una llantria paleocristiana on es veu Jonàs quan és doncs, vomitat per aquest gran peix, una incòlpia, que és aquesta caixa que veieu aquí, forma de creu, que tenia relíquies. Després, en l'àmbit més del patrimoni arqueològic de Tàrraco, hem volgut recuperar una peça del Museu Diocesà, que és aquesta que veieu aquí en la part inferior, que és una inscripció procedent de la necròpolis, que és la primera inscripció que testimonia un nom apostòlic, que és el de Pere, el de Petrus,
i creiem doncs, que és una peça molt, molt bonica i destacada de poder-la posar aquí en l'exposició de la Museu Mediterrània. Acompanyant aquesta peça, doncs, dues rèpliques també molt importants, com són la inscripció de la Basílica de Sant Fructuós, i després també tenim una peça que ens ha fet molta il·lusió, que ens l'ha fet donació al doctor Jordi López, aquí present, doncs, que ha fet donació al Museu Bíblic d'aquesta rèplica de la inscripció de la Beata Tecla, d'aquesta basílica funerària que es va construir al costat de la Basílica Martirial de Sant Fructuós, i el Jordi doncs, molt amablement doncs, ha fet donació d'aquesta peça que estem molt contents que ampliï la col·lecció paleocristiana d'aquí al museu. Doncs bé, una vegada explicat aquest àmbit, en el qual també trobarem com a suport una televisió amb diferents imatges que van passant de la Tarraco Paleocristiana, doncs trobareu des de la Basílica Martirial de l'Amfiteatre fins a arribar al conjunt monumental de Sencelles, no? Tota la ruta dels primers cristians en imatges, en suport audiovisual. Després passem a un tercer àmbit, on s'explica la teologia cristiana a Catalunya entre els segles XIX i XX. Aquí veureu una petita vitrina amb diferents llibres de diferents arqueòlegs doncs, catalans que van marxar a estudiar cap a Roma, no? Es van formar i després doncs, van tornar cap aquí a Catalunya i van participar en diverses intervencions arqueològiques, van publicar diversos exemplars i en la vitrina doncs, veureu publicacions de Josep Rubiol, de Vives i de mossèn Serra i Vilanó. Seguidament ja trobem un apartat dedicat al doctor Pere Batlle Obert, on aquí veureu la seva formació i investigació en arqueologia i epigrafia cristianes. Aquí és un apartat molt bonic, molt vintage, no podria dir. Quan la Clara va venir aquí al museu i ens va ensenyar tota la documentació, doncs, de seguida li vam dir que sí que volíem fer aquesta mostra. Són uns documents doncs, que parlen sobre mossèn Pere Batlle des de l'àmbit potser més personal, perquè hi ha moltes cartes d'ell que es dirigeix als diferents secretaris del PIA, també alguna nota del cardenal Vidal i Barraquer, perquè és nomenat sacerdot l'any 30 pel cardenal Vidal i Barraquer, i ell veu que té un gran talent per l'arqueologia i es pot enviar a estudiar a Roma. Doncs aquí veureu tota aquesta documentació, fins i tot les seves notes, no? Que bueno, després la Chiara ens ho explicarà, però és summa cum laude la seva puntuació, la seva tesi doctoral que va fer sobre les inscripcions de la necròpolis paleocristiana. Doncs bé, és una exposició que potser haureu de tornar més d'un dia si voleu llegir-vos-ho tot, perquè hi ha molt de text, però és molt bonic, la veritat. Finalment trobem en aquest sector un apartat dedicat a la salvaguarda del patrimoni de reconeixer. El doctor Pere Batlle va viure doncs, una època difícil en el context de la guerra de 1936 i ell es converteix en una figura clau en la salvaguarda del patrimoni paleocristià de la ciutat i doncs, en aquesta memòria dels treballs de conservació dels objectes del Museu de la Necròpolis Romano-Cristiana de Tarragona contra els perills dels bombardejos aèris, és una memòria que es publica l'any 38. Aquesta memòria està al Museu Nacional Arqueològic, al qual ens ha cedit una reproducció per poder-la veure en aquesta mostra. I en aquesta memòria doncs, es converteix en un treball perfecte per anar coneixent totes les peces que ell va embalar, no? que va salvaguardar, perquè recordeu que la necròpolis es trobava al costat de Campsa i clar, els bombardejos de les tropes feixistes doncs, era l'apogeu, com si diguéssim. Tot això doncs, està molt ben explicat pel doctor Pere Batlle i com ell doncs, va arribar a salvaguardar tot aquest patrimoni que per sort ens ha arribat fins a nosaltres. No? Una figura molt important en la història del patrimoni de Tarragona. Aquest seria un primer àmbit de l'exposició que trobareu en aquesta sala que us deia i després en aquest àmbit on ens trobem ara, en aquesta sala, hem volgut explicar una miqueta la seva part ja més de museòleg. No? Com sabeu, hem de ser també director del Museu Diocesà de Tarragona i com a director d'aquest museu, doncs, una de les accions que va realitzar va ser la recuperació de les pintures murals de l'església de Santa Maria de Peralta de Renau,
que les tenen aquí penjades a les parets de la sala on ens trobem. L'any 48, en Mossèn Pere Batlle, acompanyat de Josep Oriol, que era el nom de Josep Oriol, doncs vam procedir a arrencar amb la tècnica del destràpol totes aquestes pintures de l'església de Santa Maria de Peralta i van passar a formar part de la col·lecció del Museu Diocesà i ara recentment doncs, les hem restaurat i les poden contemplar en aquest àmbit d'aquesta exposició. També aquí al nostre darrere tenim dues vitrines, que aquestes vitrines, si les veuen, doncs, bueno, són dues vitrines, però tenen un significat especial perquè aquestes dues vitrines eren les que mossèn Pere Batlle tenia al Museu Diocesà Antic. Per tant, també és una cosa molt bonica i entranyable perquè com a successors d'ell, doncs, avui també aquestes vitrines les podem utilitzar en aquesta mostra que avui presentem. També veuran un cartell aquí al darrere, que és el cartell original del 8è Congrés Internacional d'Arqueologia Cristiana, que es va celebrar a Barcelona l'any 69. I a les vitrines veuran diferents publicacions de Josep Pere Batlle que inclouen una miqueta aquesta mostra. Tot això que els he explicat jo ara és molt resumit perquè és el que els deia, hauran de tornar per veure-ho, però si s'animen, avui poden adquirir el catàleg d'aquesta exposició a un preu de 5 euros, que és un preu baratet. No, perquè està molt bé perquè la veritat és que fa un recull de tota aquesta mostra i fins i tot també hi ha fotografies molt entranyables de mossèn Pere Batlle en la seva vessant de sacerdot, no? Com a rector de l'ermita de Sant Magí de Montalt del Carro, que hi ha una imatge, o aquí acompanyant a l'arquebisbe Moni Bon, diferents imatges que doncs, són boniques de la seva vida no? Més personal i més com a sacerdot. Després hi ha un catàleg documental realitzat per la doctora Chicanuco on es va explicant tot cada un dels documents, doncs, què són, no? De l'any que són, i està tot explicat aquí per llegir-ho amb calma. I després també hi ha el catàleg de les peces, que també doncs, és interessant, perquè es fa un recorregut per totes aquestes peces dels museus interessants. I finalment, si algú no el vol comprar físicament, sí que algú el pot descarregar doncs, a la web del Museu Bíblic, d'acord? Doncs aquesta edició ha estat patrocinada per la Universitat Carlos III de Madrid i ha estat editada per l'Institut Superior de Ciències Religioses Sant Fructuós. Per tant, com veuen, és una exposició doncs, on moltes institucions han posat el seu granet d'arena perquè avui doncs, la podem inaugurar. I molt contents des dels museus diocesans de poder fer conèixer la figura del doctor Pere Batlle, que creiem doncs, que és important que en aquest marc també de la Terra Cultiva d'enguany doncs, tingui un paper destacat. Moltes gràcies. Gracias.
sicuramente reconfortante para este conversación, porque la vida se escrita de amor. Silvani no es la única persona que tiene en alta estima intelectual a Perevalle. El principal sponsor de Perevalle es el obispo francesco Emiliano Raquel. Dentro de su vasto programa de desarrollo cultural de la diócesis de Tarragona, desde su toma de posesión como arzobispo en el 1919, vio en el joven seminarista el candidato ideal para recibir una formación académica internacional del más alto nivel de Europa. Valle necesitaba esta formación, porque él tenía que volver a Tarragona y hacerse cargo del Museo Diocesano, cuya modernización formaba parte de todos los planes de Gianni Raquel para el seminario y para la ciudad. Valle estudió durante 3 años en Italia, todo el curso de doctorado, y se llegó a Roma las novedades arqueológicas de la ciudad de Tarragona, que concretamente es la necrópolis romano cristiana descubierta unos años antes, excavada y puesta en valor por Serre Vilaró. Serre Vilaró fue llamado en 1927 completamente de Gianni Raquel desde Solsona para continuar las excavaciones de la necrópolis descubierta durante los trabajos de la construcción de la Tabacalera. Así, gracias a Serre Vilaró, se investigó y publicó ampliamente lo que aún es la principal necrópolis cristiana en la península ibérica. En el 1930 se abrió un museo que podía conservar en sí no solamente una parte del yacimiento arqueológico que se ve también en el sótano del Museo Central, sino en general todos los objetos encontrados en la sepultura, en particular la gran cantidad de epitafios funerarios que fueron colocados en la pared de la sala central del museo. Es este museo que más de todo llama la atención de Perevalle. En efecto, de todas las ramas de la arqueología, Valle se interesa por la epigrafía. Cuando estuvo en Roma y tuvo que elegir el tema para su trabajo de doctorado, eligió como autor el famoso profesor Angelo Silvani y como tema los epígrafes de la necrópolis de Tarragona. Valle fue el primero en echar mano científicamente al tesoro epigráfico del yacimiento arqueológico de la necrópolis, un lugar de increíble importancia porque fue, como nos ha dicho Andreu, fue en la necrópolis donde por fin se pudo dar cuerpo, materia y fuente arqueológica alla storia paleocristiana di Tarragona, una città di martiri, una città di consigli che la storiografia e la geografia avevano trasmesso moltissimo, però che carecía quasi per completo dei testimoni archeologici importanti. La storia di Valle come archeologo cominciò pues, con gli epigrafi del Museo della Necropolis. Unos años más tarde, él volvió a hacerse cargo de este museo. En 1937 fue nombrado conservador del Museo Arqueológico de Tarragona, estaba siempre en la guerra del 36, y como tal quedó responsable directo de la seguridad de la colección. En este periodo se refiere el documento interesante que exponemos en Corriere della Farsimile, que se intitula Memoria de la preservación de los objetos de la necrópolis romano-cristiana de Tarragona contra los peligros de los bombardeos aéreos. Este documento aclara cómo antes del reconocimiento de los bombardeos sobre la ciudad, Bartle, como director del Museo Arqueológico, se encargó de proteger los objetos de las vitrinas del Museo de la Necrópolis, recogiendo toda la colección en 12 cajas y permitiendo su salvaguardia. Mirando toda la vida del Valle, su ópera parece un poquito discontinua y oscilante, ¿no? Entre la arqueología que estudió en Roma y la historia del arte africana a lo largo de su largos años cuando fue director del Museo Diocesano después de la guerra. Esta apparente discontinuidad debe leerse, sin embargo, de acuerdo con la concepción muy catalana, tengo que decir, de la arqueología cristiana. En general, la arqueología cristiana en España se originó bastante lejos de la capital. Pensamos, por ejemplo, a los primeros arqueólogos del patrimonio cristiano de Andalucía, de Vélez, de Cataluña misma. Pensamos en el papel que desempeñaron la difusión de la disciplina por las asignaturas de arqueología sagrada que surgieron en los varios seminarios del país a partir del siglo XIX. En efecto, son los seminarios los que, bajo el control directo de las catedrales, se hacen siempre cargo de los museos y de las colecciones. Y es el clero informado sobre el que recae cada vez más la tarea de conservar y restaurar todo el patrimonio arquitectónico, arqueológico y artístico de las parroquias.
para enseñar la disciplina y crear profesionales entre los seminaristas. Nacieron los primeros manuales de arqueología cristiana, como los impresos en Santiago al final del siglo XIX, o precisamente, como vamos a ver, las nociones de arqueología sagrada catalana de Josep Pujol a Vigo. Y además de nacer en los márgenes, el concepto de arqueología cristiana se abre al máximo, abarcando la arqueología en sentido estricto en los primeros siglos del cristianismo, llegando pero a abarcar también todo el arte cristiano producido en la época medieval y en la época renacentista también. En este sentido, Valle no hará otra cosa que arqueología cristiana a lo largo de toda su vida. Además, la historia de Valle en Roma y su trayectoria de estudios es un ejemplo perfecto de la aplicación de un proyecto mucho más grande de unión entre Roma y Cataluña, que caracteriza toda la historia cultural de la región en este periodo. La creación de este puente entre el clero catalán y la sede pontificia de Roma se remonta a las últimas décadas del siglo XIX. Una serie de importantes obispos de la época impulsaron en toda la región una serie de actividades encaminadas a elaborar la visión de la historia de las diócesis que sacralizaran su raíz. Esta labor de recuperación de la historia catalana en clave sagrada, podemos decir, se manifiesta con la fundación de nuevos cursos de estudios históricos en los seminarios, en la restauración de lugares importantes en cuanto a la religiosidad catalana, como Montserrat, Ripoll, pero sobre todo en la creación de museos diocesanos cristianos que se convirtieron en uno de los más importantes de Europa, por ejemplo, y protegieron el patrimonio de la región de los turbulentos años de la guerra. De hecho, son muchos estos curas que viajaron a Roma en persona y que desarrollaron después la carrera de la catedral. El primero de ellos, es José Julio Liponi, quien tras empezar a trabajar en el Museo de Cesano de Vigo, fue enviado por su obispo en un viaje a Roma en 1894. Es un viaje fundamental, porque el objetivo de este viaje era estudiar a fondo los museos romanos, especialmente los museos del Vaticano, con el propósito de encontrar ideas que se podían replicar en el Museo de Vigo. Julio entonces llevó a Vigo todas las ideas que había visto en Roma y creó un museo que se volvió a ser el punto de referencia para toda la región. Gudión no fue el único arqueólogo de Vic que mantuvo estrechas relaciones con Roma. Pensamos, por ejemplo, a Eduardo Muñeco, que fue el primer estudiante que se doctoró en el recién fundado Instituto de Arqueología Cristiana en el año 1930, con un importante trabajo pionero sobre la iglesia paleocristiana de San Clemente, una de las iglesias más antiguas y más típicas del centro de Roma. Y luego, Junien regresó brevemente a Vigo para colaborar con el Museo Episcopal, pero enseguida, en 1936, tuvo que huir a Roma, donde fue acogido por sus antiguos profesores y colegas en el Pontificio. Y allá en Roma, de 1937 a 1941, fue profesor en el instituto enseñando el curso de las iglesias antiguas. De la diócesis de Tarragona, obviamente, recordamos aquí en estos días en Pere Valle, que se doctoró en el Pontificio del Instituto de Arqueología Cristiana en 1933, y la tesis, que se llamaba Inscripciones Cristianas de Tarragona, fue considerada unánimemente como el trabajo más importante jamás realizado sobre la epigrafía cristiana de España. De esto, ya, estamos hablando mucho de esto. En los mismos años, desde la diócesis de Tarragona, José Vives asistió como invitado a la clase del primer curso académico del Pontificio Instituto, mantuvo una larga correspondencia académica con diversos profesores y llegó por fin a colaborar en los años 50 en la edición de las excavaciones de la tumba de Pedro y de la Catedral. También, claramente, él se dedicó muchísimo teniendo un papel central para la arqueología cristiana de España y recordamos, por ejemplo, que su publicación epigráfica con las inscripciones de la España romana y visigoda y claramente los monumentos hispanizados. Y esos son solo los más importantes del comienzo del siglo XX, pero a lo largo de todo el siglo, hasta ahora también, los contactos entre los arqueólogos cristianos de Roma y Cataluña han sido fuertes y frecuentes.
por fin llegamos al día de hoy. Efectivamente, la idea de esta exposición surgió casi casualmente en el verano de 2022, justo cuando yo estaba ocupada investigando la relación entre estos arqueólogos catalanes y Roma a finales del siglo XIX con una mirada museística. En aquel tiempo, efectivamente, me encontraba en Tarragona con una instancia de investigación como parte del proyecto de la Universidad Carlos III sobre la recepción del arte de la catacumba en la cultura de la arquitectura europea, y el objetivo era estudiar la exposición del Museo de la Necrópolis Cristiana Romana, organizada con Serra y Lado en 1930, su comparación con otros museos del Mediterráneo y su evolución en el tiempo. La publicación de todos estos resultados está en marcha, pero no son el único resultado que yo miraba, justamente. Esta exposición es uno de estos resultados que yo entendí. La investigación sobre Serra y Lado y sobre el Museo de la Necrópolis Cristiana Romana está muy vinculada claramente a la historia de la ciudad de Tarragona, por lo que no pude evitar encontrarme en un momento dado con la duda relevante. Carrivalle es más conocido claramente en el gran público por su labor de director del Museo Cristiano de la Real Sociedad Arqueológica de Tarragona, pero en la primera de sus mil vidas, podemos decir, fue el primero en estudiar en 1936 los epígrafes de la necrópolis romano-cristiana. Y él fue también el hombre que en el 1938 describió detalladamente los objetos expuestos en la vitrina del museo cuando estos fueron trasladados para protegerlos de los bombardeos, como habíamos visto. Como era necesario utilizar en su trabajo arqueológico y museográfico para entender mejor la sistemación del museo de la necrópolis, dirigí mi investigación a los archivos personales de Valle, hoy conservados en el archivo histórico de la Archidiócesis de Tarragona. Esta larga investigación me llevó a encontrar numeroso material inédito sobre los estudios de epigrafía cristiana llevados a cabo de forma independiente, casi por Valle, que se configuraba así cada vez más como una figura de primer orden en los estudios arqueológicos de la Tarragona paleocristiana de los años 30. Entonces sentí la necesidad de contribuir a poner esta cosa de relieve, sobre todo teniendo en cuenta una cuestión personal. Valle se formó y se doctoró entre 1930 y 1933 en el Pontificio Instituto de Arqueología Cristiana, instituto en el que yo también me doctoré y al que quiero mucho, encontré también a mi marido. El material documental que constantemente encontraba en mis manos en el archivo arquidiocesano, después en Roma también en el Pontificio, era tan interesante que cada vez que yo abría esa caja, casi que me hacían caer de la silla por cuanto estaban lindas y inesperadas. De las cajas de todos estos archivos salían cuadernos, fotos, borradores, su tesis estructural en los distintos estados de composición, que son muy importantes porque en toda esta investigación nunca encontré la tesis final, ni en Roma ni aquí en Tarragona. Pero tenemos los moradores completos. Y todas las fichas, las maravillosas fichas epigráficas diseñadas por el propio Valle, donde él quería recoger realmente toda la epigrafía cristiana de la península ibérica. Este patrimonio nos demuestra que nunca abandonó la epigrafía cristiana, ni siquiera en su segunda vida de director diocesano. Son estos objetos lo que me ha inspirado en la idea de la exposición y en efecto algunos de estos se exponen aquí hoy, pero son muchísimos más que permanecen inéditos y para ser estudiados y descubiertos. Queda entonces mucho que hacer, por hacer. En primer lugar, hay que estudiar el fondo de libros de Pere Valle, que él legó a su muerte a la Biblioteca de Edificio de Tarragona, donde todavía se encuentra. De este fondo proceden la mayoría de los libros que se muestran en esta exposición, que fueron así los compañeros de viaje, los compañeros de estudio de Pere Valle. Se trata de una colección vasta y increíblemente ecléctica, que podemos decir es el reflejo, ¿no?, de la multitud de escritas de Valle. De seminarista hasta arqueólogo, de conservador hasta director de un museo de arte. En lo que a nosotros interesa, la colección de libros de Valle nos muestra una biblioteca intacta que nos permite responder a algunas preguntas que son de gran interés para la historia de la arqueología cristiana.
entrò nella famosa biblioteca archeologica privata che conserva alcune suelas interessanti de su formación. En ella encontramos todos los libros adoptados en el pontificio para las diversas asignaturas, empezando con los libros de los profesores, pero incluyendo también algunos grandes clásicos que extenden, como La Roma Subterránea de Antonio Bosio, que es un libro del siglo XVI, y Valle José, este libro, la edición de un siglo, podemos decir, de 1650. Y está en la catedral, en el seminario. Luego están los grandes manuales europeos de arqueología cristiana, como los italianos, los del Marucchi, por ejemplo, los manuales franceses, los manuales alemanes. Y todo esto nos permite comprender qué libros estaban en moda en este periodo, qué libros se consideraban creíbles para la formación de los jóvenes, cuáles eran los libros adecuados para la formación de los arqueólogos. Hay obviamente un buen grupo, ¿no?, de libros de arqueología cristiana, obras de perfil internacional, propio del ambiente pontificio que se formó en España. También está la arqueología cristiana de España, con especial atención a los autores catalanes, que no solo son sus conocidos, pero también sus amigos. Entre ellos, por supuesto, algunos bestsellers de la arqueología cristiana de los años sucesivos, como las actas del VIII Congreso de Arqueología, Congreso Internacional de Arqueología Cristiana, que se celebró en Barcelona en el 69, un gran momento para la disciplina en España. Valle participó como delegado de la Real Sociedad y me gusta muchísimo esta cosa, porque podemos exponer hoy así este cartel introductorio, gracias, si lo podemos decir, a un absoluto golpe de fortuna de Andreu. De la IMA. Ah, de la IMA, gracias. Del día 10 de octubre de 1969. Este congreso fue también uno de esos acontecimientos cíclicos que encontramos a lo largo de toda la vida del Valle. Porque en el 1969 él se volvió fue a Barcelona para asistir a un congreso de arqueología cristiana, igual como había hecho en 1932 cuando salió de Roma para ir a Ravenna por el segundo congreso internacional de arqueología cristiana. Un discurso aparte, que yo no tocaré ahora, es la colección de publicaciones sobre cultura y arte medieval catalán, incluidas en la incluidas las obras escritas por el propio Valle, que representan, como me gusta definirla, esta segunda vida después de la guerra del 36, como divinito procesado. Alguna de ellas se puede ver, ¿no?, de las dos. Se impone entonces, como ya había mencionado antes, un examen crítico y analítico de todo el material documental autógrafo del Valle conservado en el archivo diocesano. Él nunca dejó de detenerse al día en temas de arqueología cristiana. Impartió brevemente clases de arqueología cristiana en el seminario, en la Real Sociedad Arqueológica y en el Boletín, celebró seminarios y escribió muchísimos artículos sobre el patrimonio arqueológico antiguo cristiano de Tata. Los instrumentos de este trabajo permanecen inéditos en el archivo diocesano, y entre ellos, por supuesto, las fichas que vamos a ver en el plano. No olvidemos tampoco la presencia de muchos cuadernos utilizados cuando era estudiante. Por ejemplo, su cuaderno de epigrafía de la clase de Angelo Silvani, o el que contiene todos los apuntes de las conferencias de introducción a la arqueología cristiana que estaba impartida en ese tiempo por el rector de la arqueología alemán, Johann Peter Kirsch. Estos objetos, más allá de la indudable atracción emocional, ¿no?, de contener en sus pequeñas páginas una vida, una serie de aspiraciones intelectuales, sirven aún hoy a todos los historiadores para comprender cosas que en otro modo nos escapan, como la forma en que se enseñaba la arqueología al principio del siglo XX, en una época en que los estudios florecían y había muchos nuevos descubrimientos que revolucionaban constantemente la materia. Esta exposición en su catálogo son, por tanto, un punto de partida para un estudio más detallado y exhaustivo de Pere Valle como arqueólogo y, en consecuencia, de la arqueología cristiana y de la historia de la disciplina. Todo este material que presentamos aquí hoy es solo una parte de un conjunto mucho más amplio que tiene todavía un gran potencial. Y espero que esta exposición sea también
un punto de partida para todo lo que quieren dedicarse a la historia de la arqueología. Para nosotros es bastante normal que estudiar un arqueólogo del pasado durante mucho tiempo acabe significando al final un punto que le monta muy bien. Y me gustaría muchísimo que todo este material de Bayo se publicara dignamente y se diera a conocer al público en el futuro. Antes de concluir, me gustaría dirigir dos palabras de agradecimiento personal a la Campus Tercero, que ha permitido presencia aquí y que ha permitido este catálogo, gracias al proyecto Codex Plus. La Campus Tercero está aquí representada por la profesora Andrea Moronesco, que saludo con mucho cariño. Y me gustaría recordar también que el proyecto Codex Plus de la Campus Tercero es un proyecto financiado por la Comisión Europea a través de la acción de Corico Fund del 2017. Y también quiero dar la gracia a Stefan Hein del Pontificio Instituto de Arqueología Cristiana y a Enrico Mateo del Archivo Arzobispal de Tarragona, que nos han prestado todos los documentos que creamos con mucho cariño y sin dejarme ni siquiera terminar mi pregunta ya, por decir, ¿nos puede por favor prestar? Sí, vale, lo podemos hacer. A mí me atrema, que nos preparó la fantástica lista de proyectos salvando Valle en 1978, al grupo de voluntarios del Museo Dublín, que siguieron con mucha paciencia todas las vueltas de nuestra idea hasta durante el montaje, a Miriam Lamont, que es una compañera extraordinaria de trabajo, y de charlas y de risas, y obviamente a Andrew Knox. Andrew, esta tarde concluimos el tercero de los pactos de la catedral, del plazo de la catedral. Por favor, encuentra un nuevo Klaus, que yo tengo un montón de ideas que quiero involucrar. Sobre els orígens de l'arqueologia cristiana a Tarragona i la figura del doctor Pere Batlle i Llobet. Brindància de cor a la seva dissertació. També gràcies. També felicito i agraeixo l'esforç de les entitats organitzadores d'aquest acte i de l'exposició. Fixeu-vos d'una cosa. L'Església de Tarragona ha estat i està compromesa a potenciar la cultura i el patrimoni i ho fa a través de les delegacions diocesanes d'Educació i Cultura i de Patrimoni. És aquesta preocupació per la conservació, difusió i investigació del patrimoni i la cultura la que fa que moltes persones cristianes treballin en aquest camp i en nom de l'Església ho facin a favor de l'evangelització i també com a compromís cívic amb el país. Fa 100 anys, eclesiàstics com Joan Serra Vilaró, Josep Vives o Pere Batlle, com s'acaba de dir, van formar-se les institucions acadèmiques eclesiàstiques del nostre país i també a Roma per inserir els coneixements en una església que volia gestionar i transferir la seva història i el seu patrimoni cultural, artístic i arqueològic d'una manera més eficaç, metòdica i professional. Això permetia realitzar grans aportacions als camps de la museografia, l'arqueologia, l'arxivística, la biblioteconomia i el món acadèmic. Un cas evident el tenim a Tarragona. L'extraordinari jaciment de la necròpolis va ser documentada i estudiada de manera brillant gràcies al doctor Joan Serra Vilaró. Què hagués estat d'aquest imponent jaciment si un intel·lectual de talla no hagués intervingut en el conjunt? Hauríem perdut una informació valuosíssima que avui ens fa avançar en l'estudi de l'arqueologia i el cristianisme primitiu a Tarragona i a la península Ibèrica. La figura del doctor Pere Batlle Huguet s'emmarca en aquesta línia, com ha mostrat la doctora Echecalú.
L'estada del doctor Batlle al Pontificio Instituto de Arqueología Cristiana de Roma, enviat pel cardenal Vidal i Barraquer, li va permetre assolir el nivell formatiu excepcional que va reflectir a la seva tesi doctoral sobre les inscripcions cristianes de Tarragona. El seu contacte amb els jaciments arqueològics i els museus de Roma li permeteren dominar el mètode aplicat a l'arqueologia i a la museologia. Quan Pere Batlle tornà a Tarragona, com s'ha dit, era un jove prevere amb ganes d'exercir el seu ministeri pastoral, però també de posar en pràctica els seus coneixements. Vidal i Barraquer, el nomenat conservador del Museu Diocesà, i començar a experimentar aquells coneixements adquirits a Roma. Però vet aquí que la guerra del 36 capgirà el moment. Salvat d'una mort segura, fou cridat per l'Ajuntament i la Generalitat a tenir cura del patrimoni de Tarragona i de l'Església, en aquests moments perseguida. La doctora Chiara Checalupo ja no sap aquesta realitat, però cal insistir en el seu paper decisiu en la salvaguarda de la necròpolis davant el perill dels bombardeigs de l'aviació feixista sobre la ciutat. En l'exposició trobem un informe del mateix doctor Batlle que recull les accions fetes. Si un eclesiàstic, Serra Vilaró, va recuperar la necròpolis, un altre eclesiàstic, Batlle Huguet, el va protegir de la seva destrucció. Els temps convulsos que mossèn Batlle va viure posaren a prova l'home d'església i l'intel·lectual. La perseverança i sentit del deure van donar tanmateix els seus fruits. Després de la guerra, desenvolupà una gran tasca al davant de diferents institucions. Fou director del Museu Diocesà amb una important tasca de remodelació, catalogació i recuperació del patrimoni amb l'ajut de mossèn Salvador Ramon. Fou director del Bolletí Arqueològic i president de la Reial Societat Arqueològica Tarragonense. Director de l'Escola de Magisteri de Tarragona i professor del Seminari i en l'Escola de Teologia. Fou un gran divulgador de la cultura, oferint un gran nombre de conferències i articles de difusió. Fou, entre molts altres càrrecs eclesiàstics, canonge, administrador de la Capella de Sant Magí i prefecte de la Santa. Aquests són alguns dels mèrits del doctor Batlle, que tingué un gran nombre de reconeixements tant al nostre país com en l'àmbit internacional. Per això us convido a aprofundir en aquesta exposició i a llegir-ne el llibre i el catàleg. Agraeixo a totes les persones i les institucions que amb esforç, amb abnegació, heu organitzat aquesta exposició dins el marc de Tàrraco Viva, el Festival Romà de Tarragona, i a les entitats que li han donat suport. És un bon motiu per apropar a la societat models com el de mossèn Pere Batlle i Huguet i retre-li un merescut homenatge en el centenari del descobriment de la necròpolis paleocristiana. Moltíssimes gràcies. A continuació, llegiré un missatge arribat de Monsenyor Stefan Hey, director del Pontificio Instituto, i que finalment no ha pogut estar entre nosaltres. Monsenyor Keith diu: "Como rector del Pontificio Instituto de Arqueología Cristiana de Roma, es para mí un placer enviar estas líneas de saludo con motivo de la inauguración de la exposición Los orígenes de la arqueología cristiana de Tarragona y la figura del doctor Pere Batlle Huguet 1907-1990, a la que el PIAC contribuye prestando el dossier documental de Pere Batlle
relativo a su época de estudiante entre 1930 y 1933, periodo que marca también el inicio de la historia de nuestro instituto. Me congratulo, pues, de que el PIAC contribuya aquí a homenajear a uno de los primeros alumnos que se doctoró en nuestro instituto y que lo hizo de manera excelente, como recuerda Angelo Silvani en su informe final. En todas las actividades en las que estamos inmersos en este momento, nuestro instituto está reflexionando mucho sobre el comienzo de nuestra historia. Son años importantes para el PIA, porque después de haber celebrado el bicentenario del nacimiento de Giovanni Battista de Rossi, estamos a punto de celebrar el centenario de la revista de Arqueología Cristiana en 2024, de la fundación del propio PIEC en 2025 y de la inauguración de nuestra sede en 2028. Nuestro instituto fue fundado a instancias del Papa Pío XI con vocación internacional y aún hoy mantiene el mismo espíritu. Muchos de nuestros antiguos alumnos proceden de muchos países de Europa y América, y son muchos los proyectos de excavación e investigación en Italia y en el Mediterráneo que llevamos a cabo. En estos casi 100 años, también han sido muchos los antiguos alumnos catalanes que se han matriculado en los diferentes cursos de estudio del PIAC desde su fundación hasta hoy, incluyendo algunos de la propia diócesis de Tarragona. Con estos alumnos y con las instituciones locales, el PIAC ha mantenido siempre buenas relaciones que aún hoy se mantienen vivas. Las relaciones entre el instituto y las instituciones culturales de la diócesis de Tarragona han pasado recientemente por los muy activos intercambios bibliográficos, las relaciones personales de nuestros profesores, un proyecto de viaje de estudios y hoy llegamos también a esta exposición. Espero, pues, que estas buenas relaciones continúen y se intensifiquen y que en el futuro nuevos estudiantes de Tarragona decidan seguir los pasos de Pere Batlle, vengan al PIAC en Roma. Projecte amb la clara voluntat de posar en relleu l'arqueologia cristiana i la figura del doctor Pere Batlle. Anant dient, aquí ara també, no?, explicava l'emoció i la rapidesa en què ens va convèncer. I són diversos els motius del per què ens va convèncer ràpidament. Un, perquè ens agrada conèixer, descobrir la nostra història i tota la riquesa que tenim a Tarragona i a la nostra arxidiòcesi. I aquesta funció a vegades no la podem fer nosaltres, sinó que són els investigadors. I per tant, quan hi ha una persona, un investigador, un estudiós que proposa quelcom, doncs no t'hi pots negar, perquè segur que ha trobat una preciositat enmig de milions de documents. Per tant, doncs, la primera cosa. La segona, per posar en relleu figures eclesiàstiques de la nostra diòcesi, que han marcat la història, la vida de la diòcesi, per tant, encara donar més aquesta ajuda. I per últim, que és la que ens va connectar ràpidament a la Chiara, a mi, perquè en els estudis de Roma, doncs, s'estudia el Pontifici, vaig fer la diplomatura de Teologia, per tant, és una cosa express, és una la llicència durant 4 anys, per tant, ens va lligar perquè vaig tenir un professor, el president, l'Estefan i molts col·legues, i per tant, doncs, és una oportunitat de
conèixer i saber, perquè això ho vaig viure jo, que el Pontifici encara ens estima molt a Tarragona, perquè va durant 30 anys va ser secretari mossèn Martí Eixalvi, encara ho recorden, els grans encara se'n recorden molt. I per tant penso que faig uns cursos de tot, però penso que amb el fet de donar valor a l'arqueologia cristiana, a la nostra diòcesi, a la casa nostra, doncs segurament aquests ponts de col·laboració poden anar a més i fer-nos també presència enmig d'una cultura que l'arqueologia cristiana pròpia de Roma i Itàlia és molt forta, no? I per tant sortir nosaltres per allà enmig és bonic. Jo només repartia els fascicles aquells de Tarragona Cristiana als professors perquè vam parlar de Tarragona, perquè ens conem una mica, s'han fet tot i tot i així anava repartint als professors aquests fascicles perquè coneguessin també la nostra història, tant comparat amb ells. L'aportació de l'Arxiu Històric i de la Biblioteca del Seminari a l'exposició que inaugurem avui és gràcies a la tenacitat i l'entusiasme del meu antecessor, mossèn Salvador Ramon, col·laborador i vicedirector del Museu en l'època del doctor Batlle, que a la seva mort s'encarregà de buscar l'arxiu personal que tenia tant al seu domicili com al despatx del museu i dipositar-lo a l'arxiu. Aquesta tasca de recollir i guardar la documentació, que a vegades pot semblar un treball insignificant, ens ha portat avui a poder visibilitzar els estudis, recerques i escrits en el camp de l'arqueologia cristiana del doctor Batlle. L'organització, catalogació i conservació portades a termes per l'arxiu han facilitat la recerca dels investigadors, en aquest cas de l'autora Chacalupo, i la possibilitat que tenim avui de descobrir més a fons la figura del nostre protagonista. L'aportació de la Biblioteca del Seminari, on actualment està dipositada la Biblioteca Personal del doctor Batlle, esdevé un tresor bibliogràfic i bibliòfic, que la doctora va fer menció, dels temes d'estudi i d'interès del nostre protagonista. Podrem observar una selecció de llibres escrits pel mateix autor dels que va utilitzar en la seva època estudiant. Quan els vaig veure, Roma Soterrani, i això una mica més em va recordar, perquè és molt difícil com a les biblioteques demanar aquests llibres i que els deixin estudiants. Per tant, tenim un tresor a casa nostra, com deia, a vegades bastant amagadet i silenciat. L'aportació de la Biblioteca del Seminari, on actualment està dipositada la Biblioteca del Pecador. Veure l'esforç de les diferents institucions, provident de realitats i llocs diversos, ens ha de fer mirar amb esperança la capacitat i les possibilitats de fer present figures eclesiàstiques capdals en la història tant de la ciutat de Tarragona com de l'arxidiòcesi sencera, que marcaren les línies d'un treball tenaç en el camp de l'arqueologia, la història i l'art, amb les dificultats pròpies de l'època, però que ens han deixat un testimoni que avui, en aquesta exposició, han fet memòria i divulgació per a tot. En definitiva, agrair l'esforç per part de totes les institucions, de la doctora Chacalupo i del doctor Muñoz, tots els presents i el públic en general que podrà conèixer i aprofundir en la figura del doctor Batlle i de l'arqueologia cristiana a casa nostra. Moltes gràcies. Passa per Vic i els orígens de l'arqueologia cristiana a Catalunya també venen d'allí, no? Que tenen feliç coincidència. En aquests 100 anys, ja el parlo de l'Institut Català de l'Arqueologia Clàssica, perquè l'arqueologia romana, l'arqueologia cristiana és l'arqueologia clàssica i és l'arqueologia romana, els cristians eren romans,
aquesta modernitat, aquesta nova historiografia que hi ha, de vegades això no té en compte, que els que defensem l'arqueologia cristiana com una part indissociable del nostre passat clàssic, no veiem cap diferenciació més enllà de les creences pròpies. En aquests 100 anys, l'ICAT crec que forma part ja de l'arqueologia cristiana d'aquesta ciutat, amb 20 anys en un any, van possibilitar la recuperació de la recerca arqueològica dels treballs de la part central, en un moment que tothom es va apartar. Van col·laborar amb la també Congrés de la Comissió Cristiana Hispànica i amb Andreu portem ja 20 anys treballant en el catedral, que és el projecte que té més progressió, que està fent l'ICAT, i és un dels projectes que té més ressò i més resultats positius. Nosaltres som partícips, confiem en aquesta museografia humanística que es practica des d'aquesta casa, que té com a objectiu la formació i no l'increment de recursos turístics i d'estadístiques, i té el Consell per als Compromís per continuar amb l'any. La figura del Pere Batlle, per mi és una figura poc coneguda, però és un exemple de compromís personal, una persona que a més a més és un poble d'aquí al costat. És un compromís personal amb la seva feina, amb la seva ciutat, i és un exemple a seguir per tots aquells que volen exercir tant l'arqueologia, la recerca i la cultura humanística. I en aquest sentit, a l'ICAT ens trobarem, en un moment que creiem que, de la mateixa manera que Pere Batlle va haver d'endreçar tot allò que s'havia fet molt bé a la seva època, ara també tenim la responsabilitat històrica d'endreçar i de preservar en un context de crisis dels models humanístics, dins dels models educatius, i on la museografia humanística pot ser un dels darrers refugis per la difusió, per mantenir aquest post de la nostra cultura que serveixi a les noves generacions. I en això sempre estem tots units. Però primer fer-vos simplement un recordatori, perquè lligant tot, demà hi ha la inauguració d'una exposició meravellosa al Seminari de Tarragona que fa referència a la figura del pare Bonaventura Ubach, amb el que, clar, nosaltres com a museu bíblic també tenim tots una gran significació, i els que som de l'Associació Bíblica de Catalunya, Josep Josep, Josep Joan, no? Fa una exposició fotogràfica que és una meravella, entre l'Institut de la Mediterrània. Demà és a les 18:30, crec no equivocat, 18:30, m'ho esteu confirmant per aquí baix, 18:30 al seminari, i la figura del pare Ubach, ja ho sabeu, aquest monjo de Montserrat, que doncs, a inicis de segle doncs, fa una mica doncs, també com aquells grans arqueòlegs de món cristià, vol fer una traducció de la Bíblia al català, i per fer aquesta traducció ell vol conèixer els ambients del Pròxim Orient, que d'alguna forma s'han fossilitzat els costums antics d'èpoques de l'Antic Testament. Amb el que això li donarà, diu així, una antropologia comparada per tal de poder realitzar una anàlisi, un corpus crític en aquesta traducció de la Bíblia de Montserrat, que és avui dia un monument a la ciència bíblica. Si la Bíblia de Campó va ser un monument a la llengua catalana, aquest va ser un monument a l'aparell crític, a la literatura científica bíblica. Penso que, dit així, està ben dit. Jo us animo realment a que hi participeu perquè us sorprendrà molt. La veritat és que són molts dies que estarà també exposada com aquesta d'aquí, però tinc la impressió que també donar un recolzament com avui, que ho fem, que se us agraeix moltíssim, no? Aquestes iniciatives, doncs amb la vostra companyia ens acompanyeu i també ens sentim doncs, com a més caliu a poder-ho fer. Doncs molt bé, simplement volia dir-vos això, però tanca institucionalment l'acte del nostre arqueòleg. Simplement donar les gràcies per
tots els que heu fet possible aquesta exposició, donar les gràcies a tots els que heu parlat aquest vespre. En definitiva, és com he dit abans, fer palès el treball dels nostres avantpassats, en concret en aquest tema de l'arqueologia i de l'arqueologia cristiana. Ratifico també el que acaba de dir el doctor Muñoz en relació a l'exposició que hi ha demà en el seminari, la presentació amb unes fotos magnífiques, unes fotografies de fa 100 anys, de tot un món en gran part ja desaparegut, però que l'UBAC va ser com una mena d'Indiana Jones català en aquell moment a l'Orient Mitjà. I per tant, doncs, ratifico aquesta invitació. I ara l'única cosa que ens queda és veure l'exposició nostra, tot el que hem comentat del Pere Banga i que teniu aquí baix i també aquí en aquesta sala. Moltíssimes gràcies per la numerosa concurrència i a reveure. Fins demà, si Déu vol.